Benvinguts a Gent de la Mar. Avui en Pedro Carbonell sortirà a fer pesca de corricà en calamar. I aquí cadascú prepara les seves eines. Jo les caigues de pescar i en Johnny la seva càmera. L'acompanyarà en Johnny, un gran aficionat a la pesca i a la fotografia. Aquests calamarets, m'encanten aquests calamarets. No tinc parat de posar fotos, Junts viuran picades espectaculars. Ara m'ha fuit el fred, Johnny. Oh, això no havia passat mai en la vida, tio. De dos en dos. Ara sí que se'n va. Dóna anar que xerrar, En Manolo Barahona visitarà el port de Ciutadella amb en Francesc, un jove molt vinculat en aquest indret. Aquí tenim el protagonista d'avui, en Francesc. El coneix tothom, en el cognom. Sí que és. L'acompanyarem a una regata envoltat d'amics. Francesc, camarad. Molt bé, molt bé. Has passat gust. He disfrutat i jo crec que he fet un bon paper, la que era pogut fer millor, però de massa. I acabarem cuinant una caldereta amb la seva família. Tirarem el rap i les gambes. Què trobes? I farà un bon concentrat, això. Fa una oloreta. En David Oliver assistirà a una classe de manteniment d'embarcacions al CUDI. Lo que están aprendiendo aquests atlots és tot. Si sabes cómo está hecho algo, lo sabrás manejar bien. Luego cuando naveguen, sabrán para qué sirve todo lo que han trabajado. Veurem les diferents tasques que s'hi ensenyen. Quina feina se li ha fet en aquesta plataforma? Se ha pelado entera, pues estaba en desuso, deteriorada, era de madera forrada de fibra y había reventado. Y la han enfibrado para repararla y hacer prácticas de fibra. I coneixerem les diverses sortides professionals que ofereix el sector en aquests joves. En el que heu vist, ja teniu una mica una idea d'allò que seria el que més vos agradaria per fer feina? Sí. Sí? Què seria? Sobretot manteniment i marineria. La cosa pinta molt bé. I també aprendrem a cuinar una mussola rebossada amb maonesa de poma. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada la costa, no ho dubteu, sou gent de la mar. Com tots sabeu, som un loco i un enamorat de la mà. I finalment, després de molts anys, he aconseguit el meu somni. Aquí teniu la meva barca de pesca professional. I avui vos convido a pescar amb jo. Anem a bordo. I avui farem la pesca que jo més m'agrada. Mirem de fer un parell de calamars i després un pot de corricant. Perquè la barca i jo encara molt estan coneixent i no m'he atrevit encara a calar cap xarxa. Això serà d'aquí poc, però de moment faré calamars i corricant, que és el que se m'adona bé. Anem a pescar i la veniu en jo. I fa molt de dies que hi ha mal temps i des que tens la barca no he pogut fer el que volia. Espereu a veure si avui m'ho deixo un poc i agafam un grapat de calamars i podem agafar un parell de peixos. Bon dia, Pedro, com va? Bon dia, Johnny. Com estàs? Va bé. Irà bé, no? Sí. En Johnny avui és el meu convidat. És un gran aficionat a la pesca i a la fotografia. A veure si agafam un parell de peixos guapos i agafam un parell de fotos xules d'aquestes que pengen a internet darrerament, eh? Segur que sí. És un artista, no? Bernardo i l'equipo. I la vinga, anem que és tard i vol ploure, vinga. Anem-hi. I quin tipus de fotografia sol fer tu? Bueno, Pedro, jo normalment la fotografia que m'agrada és la paisatgística, de la fauna, retrat, un poquet de street, que se li diu, perquè fa el que són sentiments, el carrer i tot això. I després també el nu artístic. Són les varietats que m'agraden. Després aquí a Silla, el més comercial, també està bé, no? Que és publicitat, un poquet de moda, tot això, no? I si t'agrada la pesca també deus fer fotos xules dels teus peixos, no? Sí, a veure, jo. A tu mateix no te va fer selfies. Sí, faig molt de pesca submarina. Sí? I sempre després, amb el resultat agafat, sempre faig qualque foto per penjar, donar-li un poquet de... Perquè pones quins peixos més grossos, perquè l'altre faig trampes. És que si se vol fer fotos, faig trampes perquè pones quins més grossos després. A veure, potser un poquet, no? Però... Nosaltres hem de partir, perquè si no se fa tard, i si no agafant calamar no pescarem res, o sigui que... Au, idò. Marxa. Anem-hi.
acabat d'aguantar els focus, perquè en arribar no poden perdre temps. Recordeu que amb llum només poden pescar els professionals. I enguany, almenys la part d'aquí dalt, del Cudi, hi ha molt poc calamars. I no hem de perdre temps. En arribar a Font d'en Gerem, muntaré dues canyes i miraré si puc agafar 5 o 6 calamars per a escorricar. Avui som a Ciutadella i he vengut a passar dia amb en Francesc Cleofé, un atlot de 13 anys que és tota una institució a dins el Club Nàutic de Ciutadella. Coneix tothom. I sortirem amb ell a fer una ratllata, mos presentarà els seus amics i acabarem cuinant a bordo del veler de son pare una caldereta. Hola, bon dia, David. Aquí tenim el protagonista d'avui, en Francesc, el famós Francesc, i son pare. Hola. Francesc, què fas? Estàs preparant ja per la regata? per la regata, sí, hemos preparat. I ara què estàs fent? Què estàs posant? Posant a M'hauràs de donar un pot de lliçó, El coneix tothom, en el Club Nàutic. Sí que és bo, té un caràcter molt especial. Se fa amb tothom i té molt de més per aquí. A l'encanta venir per aquí baix. Això m'agrada. És un cas excepcional. M'han contat que també ajudes a fregar barques, a fer net. Un pot de negoci, Francesc, per què no me presentes els teus amics? Sí, tots em puc presentar, I clar doncs? que sí. Mira, Manolo, te presenta un del meu equip, un Toni Vidal. Toni Vidal, molt de gust, encantat. I tu, com és que te vas decidir per fer vela? Bueno, Eres ja de molt nin o...? jo a la mà m'agradava. I a mon pare li feia ganes que comencés. I m'ha apuntat aquí uns cursos d'estiu que fèiem i me vaig enganxar. I què me dius d'en Francesc, com a companyero? En Francesc, que és un crac. A veure. Ell s'esforça, I tot quiere ser ve entrenar cada vegada. Tothom me diu el mateix de tu, que ets un crac, Li agrada. Nosaltres m'ho anem per allà, Vale. amb en Francesc. Ansi el veig a la mà. I sort. Gràcies. Aquesta ratllata és important, no? Bueno, és una regata d'àmbit local, d'àmbit menorquí. Venen regatistes de tota Menorca, dels altres clubs, de Fornells, de Maó, del Castell. I ja té fa quants anys que la celebrem i aquí a nivell menorquí té bastant de renom. En Francesc ha fet el pas de canviar de classe, navega en làser, és un nivell superior, està molt il·lusionat. Me diuen que anima molt sempre a tots els seus companyeros. Sí. En Pepe Cernuda ha estat monitor, regatista professional, s'ha dedicat a la construcció d'embarcacions, manteniment, etc. És un home que ho ha fet tot a la mà. I ara és professor d'un curs de qualificació professional per manteniment d'embarcacions. Anem a veure què fan avui, aquí, a Marina de Bonaire, alumnes i professor. Bon dia, Pepe. Bon Com dia. estàs? Què Muy tal? bien. Això és alumnat, no? Sí. D'on procedeix aquest alumnat? De quina formació? Bueno, vienen procedentes de institutos que han abandonado la ESO y bueno, eso es un programa PQI subvencionado por la Consejería de Educación y gestionado por el Ayuntamiento de Alcudia y es un curso de mantenimiento de embarcaciones. Això és relativament nou, no? Sí. Com els veus? Motivats? Bien, empezaron un poco sin saber en qué se metían y un poco revueltos, pero han descubierto un mundo nuevo que les gusta mucho. I en què se fiquen? Pues a un mundo bastante complicado, ¿Sí? La verdad que sí. Sí. Per què? Bueno, porque en el mundo de la náutica se mira mucho la imagen, comportamiento... ¿Ah, sí? Sí, es un mundo muy peculiar, ¿no? Entonces tienen que aprender muchas costumbres, educación, tienen que aprender muchas cosas antes que desenvolverse en los trabajos en sí. També hi ha un protocol d'actuació, per exemple, dins un club nàutic, vol dir? Por supuesto. Sí, educació, tracte amb el client, a banda de la part tècnica. Sí, no? claro, en un club náutico vive gente en barcos, no puedes molestarlos, ni poner música, ni gritar, y entonces hay que tener una educación y un comportamiento muy estricto. Mira, això no ho teníem present. Pues sí. Els anem a veure? Sí, claro que sí. Què tal? Hola, bon dia, com estàu? M'han dit ara que, a banda de saber fer moltes coses, heu de ser gent plantosa i educada. Què fareu avui de matí? I sobretot, per què heu vengut en aquest curs? Normalment, cada matí mos assignen unes feines i tot això mos anem repartint per grups
i anem aprenent cada dia. I què sabíeu de nàutica, vosaltres, abans? Lo bàsic, supos. Sí. Menys alguns més que altres i tot això. I què tal, mola o no mola, això? Si t'agrada la mà i tot... Val. El que m'apareix és que per fer feina d'això has de saber de moltes coses. Sí. No només és qüestió de saber arreglar, no ho sé, un motor, manteniment... De fer net ja és una cosa. Sí. Després muntar una regala és una altra cosa. Després fer un antifooling és una altra, pintar, de tot. I doncs vinga, repartim feines i m'ensenyeu el que feis avui? Venga, ¿qué farán hoy, Pepe? Pues mira, un grupo se va a ir al Barco Rojo a montar la regala, limpiar. Primero lo limpiáis, montáis la regala, otro grupo se va al mástil y el tercer grupo vais a la poltrona a terminar de lijarla y prepararla para imprimar. Casi raro. Cogéis todo el material y nos vemos ahí. Solo en que aprendan nomenclatura. Sí. Genial. Ja han arribat a la pesquera i ara aquí fa una barreta dins serena i l'hem passat un dia i va 5 o 6 calamars i com que encara mos queda una horeta i algo de fosca provarem aquí en sol lluns i si no en agafam aquí doncs d'aquí una horeta traurem el fardó i anirem un poc més d'aigua. Bueno, jo ja estan fondejats. Som un pescador modern i m'agrada pescar tot en quenya. Això de pescar en sa mà i pescar el meu perdí. Ara hi ha coses millors que sa mà. Aquestes quinyetes tan primes tenen més tacte que sa mà. I tu, Joni, pesques calamar o no? Pues sí, la veritat que m'agrada molt. Normalment vaig amb companys que li donen un poc més de canya, perquè ja t'he dit que jo me dic que és pesca submarina, però les canyes també ho fan molt bé i els calamars és algo que m'agrada molt. Que també t'agrada? Sí, i menjar-los sobretot. Menjar-los sobretot? No, jo també que m'agraden. Pots pensar. El que passa és que jo també menjo de segona mà. Bueno... Perquè a mi sense menjar de dèntols, és el que em mereixen. I tu, Joni, per fer fotos, que has de mestre més llum o fos que em pot fer, també? Jo crec que la puc treure i anar això sobre la marxa ja anar veient, perquè si agafes qualque calamar... És que no podem perdre temps, quan agafem un calamar hem de fer qualque foto, no? Han d'estar preparats, eh? Vaig per la càmera. Molt bé, no podem perdre temps. Montaré l'altra canya, que és el meu ajudant, pajaré tot això petitó, jo m'agrada petitó, i un plomet, així no en roc. I pajaré tot davall de tot sempre un poc més gros, perquè fa aquell calamar gros o una sípi de vegades. Bueno, no us he dit, però he fet trampes i m'han regalat 2 calamars ja. En Tomeu del germà Serra, conegut del programa, com que avui no podia sortir, i té la barca rompuda, me n'ha regalat 3 que tenia dins el viver, el que passa que s'ha mort dins el viver, però n'hi ha 2 de vius. Sí, que si en agafassin 5 o 6 ja me conformaria. I aquí cadascú prepara les seves eines. Jo les canyes de pescar i en Joni la seva càmera. Com veus, tot aquest peixó que ve aquí en el llum és el que nosaltres volem atreure. I a baix n'hi ha de més gros, que se vol menjar aquest tan petit. I els calamars venen a baix d'aquest peix i intentar menjar-se és una cadena. I quan se pesca de correguda, quan hi ha lluna, els calamars, que estan damunt l'aigua, se queden a 1 metre de la superfície o 2, mirant aquest peixó que passa just per la superfície i els fan com una espera. Contra llum en la lluna, i quan el calamar veu això, aquell peix s'ho menja. I ve peixorrí, això va ser bona senyal. I amb 2 canyes, com saps quan t'ha picat el calamar? Bueno, pues aquestes canyes tenen la punta molt flexible i amortiguen el cop de zona. Entonces els pajaritos se mouen molt a poc. Quan hi ha molta de mar, el que faig és que deix que el plom estigui en terra. D'acord. I quan un calamar s'enganxa, tu te'n dones compte, el moviment de la puntera no és igual. El calamar intenta estirar i te'n dones compte que la punta fa pum, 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 que s'intenta anar per avall. Si veig que la menjua està a mitges aigües, doncs jo pujo un poc fins a mitges aigües. Bueno, se tracta de cercar-los una mica. Ara sí. Joni, necessito que me donis aquell salabre petit que hi ha allà dalt. Molt bé. És petitet, però n'hi ha un. Dóna-li salabre, tu, mira. Ipa! De mossegada. De mossegada, aquest. Va bé, ja has de fer una foto en aquest calamarito, però no s'ha de morir, eh? No. Oh, mireu que guapo aquest calamaret. Ah, que ho espereix. Hauria de ser un poc més gros, però. Bueno, ja tenim una altra pala.
Ja tenim 3 bales. Super. Bueno, Joni, anem a treure, perquè com has vist, només hem agafat en una hora, hem agafat un calamar. I ara si de quin és? Ara, pues, arrencar motors, treure el ferrató, i ara ja on anirem ja no fondejarem. Cercarem les bolles de peix en la sonda, i tirarem la canya i ja veurem el que. Mira, Manol, ara te presentaré en Pau. Ahà, molt de bo, Pau. Ell és un regatista d'Optimist, del grup OD, i en sap molt. Sí. I quant d'any tens, Pau? 11. 11 anys? Sí. I quant d'any fa que abans d'això? Vaig començar l'hivern passat. L'hivern passat? Sí. I com el dus? I de classificació en què? Bueno, a la regata del trofeu Ferragut vaig fer quart. Quart? Hombre! Sí. Avui te vull veure davant, perquè... I no sé, ho intentarem. Per intentar-ho no hi perds res. Ja ho sé, ja. Bueno, Pau, molta sort i que tinguis una bona ratllata. Sí. Ciao, ciao. Adéu. Adéu. Manol, ara te presentaré un grup d'amigues. Ah, sí? Bon dia a totes. Bon dia. Que esteu animades. Sí. Esteu preparades? Sí. I quin temps fa que aneu de ratllata? Jo 6 anys. 6 anys? Jo 2. Jo 2. 6 anys ja que fas? 3 o 4. 3 o 5. 2. I de vosaltres quina és la que destaca més, que fa més por? Naitana. Qui? Naitana. Ai, Tana! I te sents encoratge avui també. Sí. I les totes, molta sort totes. Gràcies. Nosaltres molt any cap allà. I tu, Francesc, a preparar el teu i nosaltres te seguirem des del valer de ton pare. Vale. Au, vinga, vés. Vinga. Adéu. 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 David? Hola. Veig que també surten totes aquestes marques de valor latina. Sí, són molt guapes. L'associació dels Amics de la Mà, que també van darrere a la llatina i fan trobades i fan sortides i també conviden a la gent perquè facin s'inicin també en això. Hem d'anar a fer una volta. Podem anar? Vindrà un amic nostre, que és en Miquel Pericas, que és ell, Encantat, Miquel. que ens ha acompanyat moltes vegades a fer regates i és un mariner dels millors que conec i res, vindran nosaltres. Molt bé. Que si voleu saber de Molt bé. moment... M'han dit que aquest fill teu hi passa mitja vida per clonàutica, és vera? Sí que és vera, sí. Mira, de bon dematí a les 7:30 ja anem a fer el cafè. També quan té lliure, envadinat, a casa nostra, com vas? Vaig cap al club nàutic. I si qualque vegada el perd que no saps on està, ja saps segur on l'han de trobar, sempre el tenc que trobar, perquè sempre és per aquí. Això és ell? Això és ell. Què vols? Francesc, a tope, Vinga, sort! David, supos que aquesta afició que té per la mà és perquè li havieres inculcat tu de petitó, no? Sí. A els 5 anys ja venien nosaltres a les regates i mon pare també li agradava. I ell me la va passar jo i jo a ell. I la veritat és que ell ho ha agafat molt fort. Està molt bé. Si jo tenc una afició nombre 5, ell té l'afició nombre 10, quasi. Que duplica. I travessia llarga? N'has fet qualcuna? Sí, anem a Mallorca, Cúdia... I quan m'ho acompanya en Francesc, també m'ho ajuda bastant, no? Ja ho crec, és el capità. Què dius? I de mando a son pare. Pepe, els hi deien els alumnes, i és que han tingut molta sort. Tu ets una persona que ha fet com a de tot a la mà. Explica'm una mica. Bueno, de todo lo que está de mi mano. Sí, però regates, manteniment, construcció, ¿no? He navegado toda la vida, tanto en regatas como navegar de placer, con mi padre de pequeño. Quan dius regates és professional, aquesta regata. Bueno, en España no existe esto de regatista profesional. He vivido de las regatas, eso sí. Com se diu de fer regates? Bueno, el trabajo en sí es conseguir quien te pague por hacerlas, buscar patrocinadores y eso. Y una vez que lo tienes, si es una cosa que te gusta, a mí, por ejemplo, lo que más me gusta del mundo son las regatas, pues eres afortunado el poder cobrar por hacer algo que te gusta. Tu també has fet d'oficial de mestre d'aixa, no? Sí, en el Govern Balear, en la Escuela de Vela Calanova. Sí.
He estado allí casi 11 años de oficial de mestre d'aixa. Val. I en qui feies feina? Qui hi havia allà? Quina Bueno, feina llevábamos se feia? el mantenimiento de todos los barcos de la escuela de vela, fabricando timones, orzas, reparando barcos, llevamos todo el mantenimiento de todas las embarcaciones de Calanova. Clar, Eran això... 120 barcos. 120 barcos? Sí, dos cruceros y todo tipo de barcos de vela ligera. Clar, això te dona una perspectiva superadequada per fer ara la formació que fas amb aquests al·lots, perquè una de les feines que podríem fer seria molt semblant a la que tu feies a Calanova. Es la finalidad, que sepan tanto construir piezas como reparar un barco de cualquier avería que pueda tener. Incluso navegar en ellos para que tengan más conocimiento todavía sobre el tema. Per tant, també la navegació forma part. Sí. Això és una passada, aquest veler. Quin model és aquest? És un First Class 8. Sí, i això forma part de la vostra feina, no? O de la feina que fan els alumnes. ¿No? Bueno, el puerto nos cedió este barco que estaba abandonado para poder hacer prácticas y que los chicos pudieran navegar. ¿Y això ho heu pintat vosaltres? Sí, lo hemos pintado todo, orza, timones, todo. Y la idea es que lo monten y luego puedan navegar en él. Què estàs fent tu ara? Jo ara mateix estic preparant el barbiquí, perquè ara tindrem que muntar tota la regala, que ve a ser els bordes aquests, que hi ha... Un reforç metàl·lic aquí a la borda, no? Sí. I vosaltres teniu experiència en navegació, vale? Molt poca. Sí. Com vos esperau, això? Canyero. Divertit, però... Sí, no? I del Pepe, precisament, això seria l'exemple, entenc, de la filosofia d'aquest programa de formació. Perquè, si vols, explica'm tota la feina, diguem, manual, tècnica que li heu fet y després explica'm el pla de navegació que vendrá después. Sí. Pues mira, el barco está totalmente pelado, pues se ha pintado, se ha montado cada una de las maniobras, los winches. De esta manera han aprendido cómo funciona el mecanismo de un winche antes de montarlo, cómo se monta y cómo se mantiene. Se han montado mordazas, se ha montado toda la maniobra y ahora estamos montando las regalas. Això és la regala. Esto es la regala, tienen que ir curvándolas a medida que se montan tornillo a tornillo, doblándola a medida que se pone para que quede lo más ajustada posible. Aprenden desde cero un montaje que luego a la hora de reparar les va a facilitar todo el trabajo. I del Pepe pujaré a bordo, eh? Todo tuyo. Ja me començaré a imaginar com seran les coses quan sigui a la mà, val? Aquí veig els al·lots que han fet una feina brutal. Home, aquí a la coberta, al·lots, tot això ho heu fet vosaltres, no? Quant de temps fa que vareu començar en la restauració? Un mes i mig. Ho fem molta dia, no? Sí. Què és el que estàu fent, ara, aquí? Ara estem posant la rosca, ara posarem el tornillo no sé quant, i jo tinc que aguantar. Estàu fixant la regala per aquí baix. Perquè no se mogui gens. I això és sorça abatible, entenc, Sí, no? aquí va sorça. A vosaltres, supos que heu après a fer coses que no havia fet mai, no? Tu tenies experiència, però, en feina manual? No molta. No? No. I ara que ho has fet, què tal? T'agrada? Sí, no. T'imagines fent feina d'això? Sí, m'entretenc. Sí. Jo mai havia tocat res de la nàutica, però ara que estic ficat... T'agrada? Ja m'he après moltes coses. En el que heu vist, ja teniu una mica una idea d'allò que seria el que més vos agradaria per fer feina? Sí. Sí? Què seria? Sobretot manteniment i marineria. Encara no ho hem tocat tot, no puc dir-te exactament, però el tema de la fibra, la massilla i tot això és entretingut, lo de no estar quiet, fer coses amb les mans. Restauració... Ara veig que ve en Pepe ja ens regala. Vale, i d'això avui de matí quedarà fet, no? Esperen que sí. Val, demà veurem com la posau. Som a Palma i anem a cuinar una mussola rebossada amb maonesa de pom. Pot semblar que no té res de peculiar, però què passa? Que nosaltres aquí a Nebrí sempre oferim menjar sense gluten. Des que va néixer aquesta criatura, sempre els plats estan indicats per a les persones celíaques. Aquest rebossat, precisament, és que no té gluten i que empleam per fer aquest rebossat. Evidentment, la mussola, cereals sense gluten, d'aquest que hi ha gent que emplea per berenar de matins, que ho mesclam amb farina de ciuró i ou. Ara l'acompanyam d'una maonesa amb un puntet dolçat, que és amb aquesta poma, que després farem una compota, i els espinats, aquests espinats tendres, que és el toc verd i d'acompanyament d'aquest plat.
Aquí començam el primer en la compota. Canviar les cales al nostre cuiner, de descendència morera, per cert, molt de cuinerar. Per fer una compota el que empleam és la mateixa quantitat d'aigua que de sucre i poma i deixem coure uns 15-20 minuts, fins que la poma torni un poc rossa i l'aigua s'hagi evaporat. Quan l'aigua es comença a evaporar, baixem el foc perquè la poma comenci a tornar un poc rossa i transparent. I veureu que comença a fer caramelos un poc més melosa. Quan agafa aquest punt, ja el podem aturar i la compota està llesta. I com bé, ficar dins la gelera fins que estigui freda per poder mesclar amb la maonesa que farem després. I ara començarem a preparar ja la mussola, que la sal pebram. Aquí ja tenim els cereals que havíem comentat abans mesclats amb la farina de ciuró, sense gluten, com havia comentat. I és un poc la nostra filosofia, amb productes propers i senzills, intentar fer-li aquest quart de volta i els resultats són aquests plats que fem aquí per cada dia donar de menú de diferent. Bé, ara ja tenim l'oli a punt i en Biel fregirà la mussola. La mussola és un peix un poc difícil de ressecar, però si no secam és com el serradís. Tot d'una el giram. Ara, com que això està fregint i en un moment se fan aquests espinats tan tendres, que és la guarnició del peix, amb aquest oli d'herbes saltejam un segon la verdesca. Això en la pella calenta, ja retirant del foc. Jo crec que ja podem treure el peix. El fet de fer aquest tipus de rebossat mos permet això, oferir un plat a la gent que no pot menjar gluten, que té intolerància al gluten, les persones celíaques. Si no vaig innovant, clar, no queda igual que aquest cruixent que mos dona aquests cereals sense gluten, amb aquestes puntetes quan hem frit, aquest crec-crec, que sempre és més gustós a la boca. Tenim la compota freda, perquè la freda i la mesclam ja en la maonesa que havíem fet abans. Una vegada tot tot llest, ja anem a emplatar. Començarem posant una base on són els espinats taps, després passarem a posar-hi la mussola. Els plats han de ser generosos. Jo com a pobler només faltaria que escatimàssim la menjua. I ara per acabar, afegim la maonesa, i ara per rematar agafarem un broc verds i acabarem el plat. Ja tenim la mussola llesta, la mussola rebossada, amb aquesta maonesa de poma, els espinats amb herbes fresques i un rebossat sense gluten. Salut i bona vida! Pedro, quan fa que te dediques a la pesca professional? Ara fa 2 mesos que faig de pescador professional amb aquesta barca que la me vaig fer nova per jo. Però jo ja tenia mitja barca de pesca professional. Teòricament havia de pescar amb en Cristian, el meu socio, que ha conegut el programa, ja fa 5 o 6 anys. Però estem de la crisi no me vaig atrevir a deixar la feina per fer de pescador. Però ara que te dediques a algo que és la teva passió... Això, ara som els més feliços del món. Ara ja hem pagat els focus i mos queda una horeta de pescar calamar, ara menys em poden pescar 2 més. Fins les 8:30. Hi veus molt a fer fotos per la mà, tu o no? Qualque vegada sí que vaig, perquè vull agafar paisatge i molt de pixes estiu és el millor, no? Quan fa bon temps, agafar... Hi ha uns paisatges increïbles. Aquí a Mallorca tenim paisatges molt bonics. A la mà, increïbles, però. Jo me'n dono compte de vegades que vaig amb qualque convidat que no ha vist mai a la mà allà darrere Formentor des de la mà, i quan veu aquells acantilats queda que li fuis a xerrera. Queden que no diuen res, queden com si tinguessin por i tot. Està molt xulo. És espectacular allò d'allà. Quin passall. Sobretot en primavera. En primavera? Quan fa solet i això. Ara ja és. Vols que li doni jo l'arbre? Sí. I així podràs tu fer fotos. Super. Un quilòmetre menys si no fuig. Fins aquí. M'agrada tocar calamars. Has vist? Que és un poquet més guapo, eh? Calamarito, calamarito, mira que és de guapito. Vale. L'os, que ja n'hi ha un altre. No puc perdre temps. Calamarito, calamarito, ¿dónde vas tú tan bonito? Ya estoy más contentito. I què fas tu amb aquestes fotos, Johnny, després? Pues encara, bueno, jo estic treballant amb una pàgina web que encara no està finalitzada, però sí que les penja a Instagram, perquè la gent vagi
coneixent un poquet les meves fotos. Bon tamany, punyetero. Ja en tenc un altre. Guapo, guapo. Quilamarets guapos. Guapos. Que quilamarets, m'encanten aquests quilamarets. No tinc posat a posar fotos, Això s'està arreglant. A poc, ja tenim 5 bales. Vinga. Això és un dels moments guapos del pescar, Joni. Quan surt el sol... Que de guapo, Preciós. Pensa que hi ha molt que encara dormen, I nosaltres ja fa... prou de 3 hores que som per aquí. Jo ara aquí n'ha picat un. Ha fuit. Ha fuit? Sí. Devia haver picat... Deixeu que tornarà, què? Ja he post tot mullat. Està, ha de tornar. Devia haver picat de sacarí. Havia picat bé. Ara crec que en Ducur, però si és un xipirón molt petit. Però molt petit, estic dubtant i tot. Sí, el que sigui, benvingut. No, si no ve ningú, no serà benvingut. Ha de venir algo, Pedro. Serà mal fuit, A la manera. Epa, que no fa falta salar, has vist? Ja tenim 6 tirs. Ja ho tenim. Mira quina cosa més guapa, quina cosa més preciosa. Són ben guapos. Ben que no, ja no n'hi ha d'haver un altre. Torna a tirar ràpid, segurament si tinguessin sort. Veurà. Joni, tenim 6 tirs. Podria anar molt malament per no agafar un peix. Amb un pot de sort en agafarem 2 o 3. Depèn, si trobam el redol, el primer o si mos costa trobar redol. Jo som massa positiu, jo penso que de 6 agafarem 6. Saps què t'ho vull dir? Però com que jo per aquí darrerament he vengut i m'ha costat, no tenc tan clar com tu, però mira bé. Sí. En Joni és molt positiu. Diu, podien agafar 6 peixos? Jo en firmaria en 2. Ara mateix firmaria en 2, i amb un i tot. Vinga, Àxol, Francesc! Ara han sortit els optimis i ara esperam que d'aquí un minut sortiran el làser, des d'aquí. Vinga, cap a la sortida, Francesc, que queda un minut. Atracat. Vinga, caça! Vinga, caça! Ara surten! Ara surten. David, quin és el recorregut d'aquesta regata? Aquesta regata té un recorregut quadrat. Ah, quadrat? Sí, com un dau. I se comença de senyida, contra vent, llavors fa un través, llavors fa una empopada rodona i s'acaba amb un altre través. I com a regatista, què tal és, Francesc? Bueno, ell no és massa competitiu, li agrada més passar-ho bé i disfrutar de la mà, que no anar allà agafant irdiades i competir. I lo important és que s'ho munti amb els amics i que estiguin tots junts i això. Què feia, David? Anem a esperar un pas per bo, com van classificats. Sí, anem a la bo de Barlovent. Que és la primera, aquesta, no? Ara ja arriba el primer làser, faràs pas per la boia, això és el primer classificat. I que és el segon classificat és Antoni Vidal, que l'hem entrevistat avui de matí. I si farà un bon puesto. Vinga, Toni! Ànimo! Ara Antoni fa pas per boia, hem de fer una mica de maniobra. Que és dels bons, Antoni. Sí que és dels bons, perquè si no, no aniria el segon. A Ciutadella, pues, tenim la sort de que surten molt bons regatistes sempre. En Francesc m'ha dit, només faré la primera regata, l'altra no els faré, perquè vull estar amb d'altres. Ara fas pas per bo, en Francesc. El veig. Ànim, Francesc! Vinga, molt bé! Ànim! Doncs què fem? Podríem partir cap a l'arribada, perquè... Sí, que em fan de vida. Idò, vinga, anem, perquè no serem a temps. Ja ha arribat el número 1. El veus, primer classificat. Armin 81-60. La línia d'arribada és entre la marca i el comitet i aquesta molla. I ara arriba Antoni Vidal, a 20-32-78, el segon classificat. I la primera línia classificada, que ve a ser la quarta general, Francesc, com ha anat? Molt bé, molt bé. Molt bé. Has passat gust? Sí, molt. D'això se trata, no, Nora? De disfrutar. El que fem, però bueno, anar molt bé. Bueno, però... Sí, tira-la. Quasi estava per sorprendre. Gràcies per tot, Sebastià. Gràcies, Sebastià. Adéu. Bueno, Francesc,
Bon, anem cap allà, i farem una volteta, tu i jo, per veure el nàutic. Vinga, idò. Contaràs 4 coses. Sí. Au, idò, vinga. Vam si arribes primer que nosaltres. Mos veiem. Vinga, adeu. Presentas el primer tornillo, compruebas que te encajen todos y hacéis el agujero nuevo con el berbiqui aquí y en el casco. Pepe, això quan tu te'n vas pels ports, la qualitat del personal aquí, a les nostres illes, sola ser bona? Sé que hi ha molt de bon professional. Hay buenos profesionales. Lo que no ha habido nunca es una formación. O sea, los profesionales siempre se han formado a base de trabajar. Sí. Y han tardado mucho tiempo en llegar a tener habilidades. La idea de este curso es que lleguen al mundo laboral con unas ciertas habilidades que hasta ahora no existían. Això és una molt bona sortida professional. La náutica en Baleares está en auge. Cada vez hay más trabajo en el mundo laboral dentro de la náutica. I com ha estat possible que aquest curs se fes? Qui ho paga, això? Pues es una iniciativa de la Consellería de Educación y bueno, gestionado por el Ayuntamiento de Alcudia. Propusieron este curso como prueba. Sí. Y bueno, de hecho hay 14 alumnos, pero ha quedado mucha gente en lista de espera. Y Pepe, ¿aprovechamos el agujero que hay en el casco o...? Sí, aprovecha el mismo agujero, más o menos a 1 centímetro de la esquina y marca el agujero ya. Vale, vale. Podem anar a veure el màstil ara, d'aquest baleret. Aquí hem vist un tipus de feina, però clar, si parlam d'un programa de formació com aquest, estan parlant de, lo que dèiem, molt de tipus de feina, no? Sí. Quines especialitats hi ha per aquests al·lots? Bueno, pues nosotros trabajamos desde pinturas, antifoulings, reparaciones de fibra, reparaciones de aluminio, limpieza de barcos, cambiar pasacascos y el mantenimiento de un motor, por ejemplo. No reparación, solo mantenimiento. En què consisteix? Què has de saber quan prepares un pal com aquest? Bueno, cada palo es diferente, llevan diferentes herrajes, diferentes anclajes y bueno, lo que tienen que saber bien es cada cable, si es un obenque, un obenquillo, una burda, dónde debe ir montado, de qué manera. Ahora están montando los obenques, los herrajes de las crucetas. Quant de temps fa que fas feina en nàutica, tu, Pepe? Solo he trabajado en náutica en toda mi vida. Aquests materials han canviat molt, no? Tot ha canviat molt. Tot ha canviat. I a la vegada tot hi és. Pots trobar les embarcacions de fusta, en talladures de cap, en això, a carbono, etc. Això vol dir que aquests al·lots, una de les coses que hauran d'aprendre és precisament aquesta diversitat de materials i de tècniques. Sí, de hecho, de ser molt adaptable. No tenemos los medios para mostrarlos físicamente, pero sí los estudiamos en el aula, los tipos de materiales que se pueden encontrar en un barco en cada sitio. ¿Me explicas un poco lo que estás haciendo? Estamos aquí poniendo las crucetas, montándolas y nada, estamos montando el mástil. ¿Y tú qué sabías de mástils abans? Pues no tanto, antes de entrar al curso no tanto. No tanto. No. Y ahora sabes mucho. Sí, ahora vamos bien, sí. Estás currando mucho, ¿eh? ¿Te vas a dedicar a esto? ¿Estás seguro? Sí, sí, sí puede. Sí, pues seguir estudiando y eso. Lo que estan aprenent aquests al·lots és tot el que té a veure amb com està feta l'embarcació. Això llavors quan naveguin ells, molt important, no? Ara parlàvem, per exemple, d'espal. Tu estàs navegant, veus que té una flexió, saps fins on pot arribar. Si sabes cómo está hecho algo, lo sabrás manejar bien. Luego cuando naveguen, sabrán para qué sirve todo lo que han trabajado. Clar, és important que aquest veler quedi molt presentable, perquè això és la carta de presentació davant les empreses d'aquests al·lots. Claro, son chicos que nunca han trabajado, que quieren dedicarse al mundo de la náutica y no tienen un currículum que ofrecer a una empresa. Y un poco lo que hagan durante el curso va a ser el currículum, la carta de presentación de cara a las empresas para buscar trabajo. También hacer un módulo de marinería, para trabajar como marineros portuarios. Sí, sí, sí. Ja ho podríem anar a veure, també. Claro que sí. Val? Han arribat a Pesquera, aquí mollarem el primer, i si no piquen, anirem a una altra banda. Quins peixos poden picar ara? Bueno, aquí lo normal, 90% són dèntols. Podem llevar una serviola també, o un verderol. Amb els calamars morts se pot pescar o...? Sí, claro. M'agrada més que siguin vius, però si són morts també poden pescar. Posarem primers vius i després, si cal, ja provaríem en els morts. A veure si estirant-los un poc més en terra, menys aigua, en agafaríem algun. Bueno, el calamar està tascat, el
Això és un curricanet curt, n'hi ha que diuen a la ronça, i el que fas és que dus el pedal més curt, com si fessis curricant, i te vas aguantant més damunt la pedra, fent voltetes damunt la pedra. Quan fas curricant vas a un 1 i pico, normalment vas fent una línia recta. I així a la ronça, que no és ronça, perquè jo ara aniré posant la marxa i m'aniré col·locant damunt la pedra, fas un puesto més localitzat. En canvi, en vida curricant fas més terreno. Vos, apunta la canya. Vos que piqui. Vamos. Venga, no s'acaba d'enviar. Veus una cantra on entra el petit perquè no s'aclava. Ara ja el tenc! Ai! Bueno, no ha de fugir, que encara no ha arribat tan alt. M'has donat a l'arbre. Ara ve fotos. Has vist? M'agrada que fas peix. No te'n riguis. Ja s'ha rendit. Això és un dentolet que fa 2 quilos. Toma, i doblete. Que són de bo! Que són de bo! Que són de bo! Que són de bo! Un calamar, 2 dèntols. Ara duim un provitge, Johnny. Com ho has fet per agafar 2 dèntols amb un calamar? Això és un secret i no se pot contar tot. Pedro, ets un artista. Què va, hombre? Enhorabona. Així pareixen més grossos. Claro. Ara en agafarem un de gros. Però aquí no torno a calar, perquè els he trobat petits. I no vull... Va, més, deixa-los. Aquests dentolets petits i s'allons se paguen millor. Per què se paguen millor? Bueno, perquè aquests dentolets, per una família, de 3 o 4, cap dins un forn, cosa que un dentol grossot no l'han de fer teada. El posarem en fresc. Molt important cuidar el peix i que no perdi aquest colors. Però en agafarem, ara duim un bon promig. No? Te passes bé? Sí. M'agrada. Bé, no, lo següent. Bueno, aquest promig és més gros que tenim. Tenim el segon cartutxo dins aigua. Vámonos. En tenien 6, no? En tenien 6, Pedro. Bueno, un s'amor que li pot dins la gelera ja. I és que han gastat. Vale, mos queden 4. Mos queden 4, o sigui, aquest i 3 més. Anem amb un altre doblete, o no? Ara firmaria. Jo firmaria també. Ara hem de veure si que peixos volen venir o no. I aquesta visió que tens tu per la pesca, d'on te ve, Johnny? Pues mira, Pedro, jo visc a Badia Blava. Ah, sí? I just estic damunt de l'acantilat, sí. Ah, vale. I des de petitó sempre he anat allà a nedar, bussejar i sempre he vist els peixos, els pocs... Ara anem! Pedro, què pot ser això? No ho sé, que és un poc més gros, un poc més gros aquest. Això sí que va... Pedro, te veig a tope. Aquest és un poc més gros. Sí, Sí. El que volíem. Cago en menja. M'has dit, vull un de gros. Sí, Aquí tens un de gros. Que serà, no ho sé, un dentol. Un dentol de 4 quilos. De 4? Ja han duplicat... Bueno, mira, és dobleta. Ja està. Crec que és un poc més gros aquest. Vinga. Estàs calentat? Ara m'afuites fred, Johnny. De près que aquest serà més gros. Sí, jo crec que sí, la primera estirada era un poc més forta. Lo crític són les 2 o 3 primeres estirades. Si no te fuig les 2 o 3 primeres estirades, després normalment... Pedro, el veig. Ja el veus? Sí. No me diguis que m'he d'endormir. Crec que sí. Ja som a fort, i ara en David començarà a fer la caldereta, i mentre ells la fan, jo m'aniré amb en Francesc a conèixer més amistats i més gent de per aquí. No el que has de fer, que jo m'agradaria col·locar un poquet. No, només faré sofrir perquè tu vegis com se conclueix. Això m'agrada. Àlia, Esté, encantat, molt de gust. Me'n vaig a veure en Francesc. Vagi bé. Jo crec que sí, que anirà bé. I què? Molt bé, molt bé. Jo he disfrutat de veure aquesta regata. Jo he disfrutat bastant. Jo crec que l'important és participar. Clar que sí. I passar-s'ho bé. Clar que sí. Bé, Francesc, m'has de dir per què és que t'agrada tant venir sempre a fer el nàutic. És una cosa... Mala d'explicar. Mala d'explicar perquè cada vegada que estic a casa meua hi ha com un imant des del club que m'estira. I de sobte m'agafen moltes ganes de venir. I el club me dona vida, això. Sí, Tenc amics, gent que m'apoya, gent que m'ajuda en tot.
jo ajudo a la gent, faig molt d'amics. I te deixen que els ajudis? Sí. I quin tipus d'ajuda? Els hi faig net les barques, els hi ajudo a fer net els motors. I tu, quan arriba qualque navegant de fora, que no és de per aquí, que no el coneixes, també el trates un poc? Sí, sí. També? Sí. Sí, encara sóc capaç de convidar-lo a algú en el club. Mira, Manolo, ara ve un amic meu. Aquell? En Miquel Ponsatí, l'ajudam a amarrar. Li ajudarem a amarrar? Idò, estarà content, idoi. Molt bé, Francesc. Molt bé, Francesc. Tu com ha anat la regata? Molt bé, molt bé. Sí? I què grumeta que dus, qui és? Aquest ve a ser un estil d'en Francesc, però en petit, de moment. És el fill meu petit, l'Adrià. Ell serà el futur del club nàutic, quan jo me mori, i després vindrà ell. Què diu, quan te moris? Dius, això no ho has de dir mai, hombre. O sigui, ell serà el teu successor, no? Punyetes. A l'herència li deixaré això. I tu li has de mostrar Clar. que ha de ser servicient, que ha de ser simpàtic, agradable. Les teves dotes. Sobretot en les marineres. Miquel, i a vegades en Francesc també t'ajuda a rascar o pintar o... Carai, sempre està disposat ell a ajudar. Sí, És que, com té tanta passió amb aquest tema d'aquest entorn de la mà i dels barcos, ell just arriba ja sempre vol fer coses, sempre està hiperactiu, però en positiu, diguem-ho així, no? I si no t'ha de fer una cosa, t'ha de fer una altra. De fet, fins i tot és de vigilar que no te'n faci una que no te l'havia de fer. Saps què vull dir? Però bueno, la veritat és que és un encanto. Jo supos que amb tant d'anys que dus per aquí i tanta gent que em coneix per aquí, deu haver fet molt d'amics. Allà va. Molts. Sí. Però amics o coneguts? Perquè hi ha amics i coneguts. Molt amics. Amics, tots són amics. En tens altres, qualcun d'especials? Qualcun conegut, el més especial de tots, que és com un germà que no me'l poden tocar mai, és en Joan Estrada. Joan! Bona, Manolo. Encantat. Com és això que me conta que sou tan amics? Ho fet una amistat, me diu, si li fan mal a ell, a jo és com si me'l matassin. Tot corazón en Francesc. Que Francesc, si és com una relació pública per aquí, per Club Nàutic, no? Hi ha hagut relacions públiques. Pues que venen... El futur president del Nàutic, en Francesc. Sí, futur. Futur president. No, i se ben saber que guanyaria, no. El coneix tothom, I ell seria el vicepresident. Molt bona, has estat... El teu secretari. Bueno, Joan, encantat d'haver-te conegut. Igualment, un plaer. I seguiu igual sempre, Francesc, tu també. Me'n vaig que Bueno, Miquel, bon am, que tinguin molta sort en la regata, Moltes gràcies i un plaer, i bon programa. Va, gràcies. Gràcies. I això, Pepe, és la plataforma que me comentaves, no? Sí. Val. I per què serveix exactament aquesta plataforma? Pues para trabajar los muertos y las guías, las cadenas del puerto. Quina feina se li ha fet en aquesta plataforma? Se ha pelado entera, pues estaba en desuso, deteriorada, era de madera forrada de fibra y había reventado. Entonces ellos la han saneado y la han enfibrado para repararla y hacer prácticas de fibra. Has de tenir coneixement de molt de tipus de materials, sí, com han s'apliquen... utilizado poliéster, han utilizado vidrio y ahora están utilizando masillas de epoxi. I d'aquesta plataforma el que és ideal és per parlar de la diversitat de coses que surten que hi ha en el món de la nàutica. Sí. Sí, bueno, yo les expliqué, digo que es un barco, un objeto flotante con capacidad de gobierno y propulsión, cualquier cosa vale. I aquí entrem en el que serien eines, materiales portuàries, que són molt útils, són molt necessaris, però no són poc glamuroses, això s'ha de dir. Son de trabajo puro y duro, hacen trabajos de marinería, de hecho hace poco ha ido un grupo, hubo un temporal, se movieron muertos y han ido ellos a colocar muertos, a colocar guías. ¿Qué trabajos os han gustado más de los que habéis hecho en esta plataforma? ¿Y qué os ha gustado menos también? Me ha gustado más lijar. Sí. Lijar más. ¿Y qué es lo más pesado, lo que nos gusta? Pues enfibrar. ¿Enfibrar? Sí. ¿Por qué? ¿No te gusta? Es que no sé, no me gusta, es que tiene mucho trabajo, tienes que hacerlo. Ya. Sí, eso. ¿Y en qué os gustaría trabajar?
Yo me gusta la mecánica, pero lo de embarcación también me ha gustado. El tema de mantenimiento Sí. t'ha gustat. I d'aquests al Lolo que fan és feina d'aula, diguem, i després venen aquí a fer Sí, formació hacen pràctica. 3 días a la semana en el aula, donde hacen la formación básica, que hacen inglés, matemáticas, y después 2 días a la semana aquí en el puerto. De esta manera se sacan la ESO para poder luego tener un contrato laboral, pues sin estudios no te pueden contratar. Deu ser molt estimulant per ells, poder fer una formació aire lliure, manual... Les gusta más que el aula. Sí. Que trobeu feina aviat, segur. Vinga, i passejant sense massilla. Què feim, Pepe? Anem a veure com està anant lo de la regala, del Valer. Sí. Que això ja ha d'estar acabat. Que com està aquesta regala? El lot? Acabant. Sí, bueno. Heu problemes aquí per encaixar-la? Sí, el forat s'ha resistit. Hem tingut, sí. Heu hagut de fer forats nous? Aquí. Val. Abans parlaven de que fan falta més cursos com aquest, sí. De que hi ha alumnes esperant, i professors, professores. Muy pocos. ¿Sí? Hay muy pocos profesores. De hecho, a mí me llamaron porque en principio en educación yo era el único que había. I una cosa, com passa a molt d'altres mons, per què no hi ha cap al·lot? Solo he tenido una alumna en garantía social una vez, pero nunca se ha apuntado ninguna chica en este tema. I quina progressió creus que faran a partir d'ara? Tu que ja coneixes aquest món, i veient una mica els seus perfils i tal. Bueno, yo lo que veo es que cuanto más aprenden, más se ilusionan en aprender más. Y se ven más metidos en el mundo de la náutica cuanto más... Ja s'imaginen ells Ya se van corrent amb imaginando, això, navegando, trabajando de marineros... És aquí en esport, ells veuen una mica el que fan altres professionals i poden pensar, mira, jo sí, faré de el hecho mateix. colaboran con el personal de aquí, hay el mecánico y el mecánico se lleva a los chavales cuando tiene trabajo en motores y ven cosas nuevas. No solo yo les enseña lo que puede, sino que el personal de aquí también les enseña su oficio. I de lots, molta sort, en la restauració del Valer, a la vida professional, espero que amb l'estiu ja fegeu feina. Mirarem de tornar, a més, a veure com naveguen amb el Valer que estan restaurant el dia que el tirin a la mà. I una altra cosa, potser persones que mos esteu mirant aquí heu descobert un futur professional. Penseu-hi perquè la cosa pinta molt. I un meló gros! Això no m'havia passat mai en sa vida, tio. No m'havia passat mai en sa vida. De 2 en 2. Ara sí que som bo. Ara sí que som bo. Som molt bo, som molt bo. D'on anar que xerrar, Pedro, enhorabona. Gràcies, Déu meu. Gràcies, perquè no ho tenia gent clar jo avui. Cago, nena, quina sort, tu. 2 calamars, 4 peixos. Heu vist? Tenia un pot dins la boca i encara tenia gana. Són golafres. Jo vaig per Facebook, la gent els posa així els peixos. Has vist? Que pareix enorme. Això pareix. Oh. M'agrada tocar peix, això és increïble. 2 calamars, 4 peixos, no m'ho havia passat mai en sa vida. Estic començant a creure que te dono sort. Jo també. No sé si hauria de venir cada dia. 40 punyetes, que dentol ja fa 3 quilos aquest dentol més gros. Els peixos som un maniós de conservar el peix. Anem per feina, però aquí ara han tirat tinta i no els veig. Però ara veuràs, no m'ho fotran, no. Posa el salabre gros. No? Qualcú en vendrà. A veure, han vengut 2. Ara amb aquest n'hauríem d'agafar un de 5 o 6 quilos. 2 calamars, 4 dentols. Encara mos queden 3. No m'havia passat mai. 3 calamars mos queden. Què vol dir? Que agafarem 6 dentols en 3 calamars? T'imagines? No m'imagino, perquè seria... Seria top rècords. Seria més fàcil que de dogat la loteria. Ja hi ha qualcú que llepa ara. Per què no se mengen? Deus una càntera. Ara. Això és un dentol petit, molt petit. Però té cap i cua. I compta, Aquesta és petita? Sí, fa 1,5 quilo. Compta. Sí, o 2, però allò fa 1,5 quilo. Està bé. Guardeu el Silvioleta. Has vist? Això és un verderal que ja ha tornat Silvioleta. Aquestes s'arriben a fer de 40 quilos. Això és un verderal que ha nascut aquest estiu passat, que ara com veig ja fan 1 quilo. Ara s'aturen de créixer, ja no creixen més, perquè en la temperatura d'aigua freda no creix, el peix creix poc, inclús menja poc, diuen.
I ara una altra vegada en primavera, quan se torni a calentir l'aigua, tornarà a tornar un poc menys aigua i tornarà a créixer. Somriu, Pedro, que t'ho mereixes, crac. Super. Bueno, 3 calamars, 5 peixos, Hem agafat peixos petits i com que ja tenim la pescada feta i mos queden 2 calamars, la mos jugarem a cara o creu. Hauríem d'agafar un peix gros. Provarem una altra pedra, a veure si aquí surt un peix gros. Si hi ha una mica més d'aigua, ja que avui tenim els xurros que venen un darrere l'altre. D'aprofitar. A veure si agafam un peix gros. Veure. Perquè faig una foto xula. I ara aquest altre calamaret mos agafarà un dentaló. Ara plomatjaré. Plomatjar és mullar, a fi que toqui els plomes fons, perquè ara en la mateixa treure's del vent després tot, el plom se va alçant. I més aquí que hi ha molta d'aigua. Aquí hi ha uns 70 metres, ja. Estan damunt la pedra i hi ha molt de trull, hi ha menjua per damunt. O és un verderal, o la fuit, o és una càntera, o no sé què, però és molt petit. Ah! Nosaltres benvingut. Ai! Ja el veig. Una càntera. És el que dèiem una piranya. Però per aquest calamar encara en agafarà una altra. Fa mig quilet aquesta càntera, ja té un bon tamany. I això és el que fa que no agafen més dèntals. I mireu quines dents que tenen. Són com les piranyes, ja devoren, i mireu quines dentetes. No sé si tornar a posar aquest calamar, que encara està sense. Ja que està posat, el posaràs l'altre viu. Per mi posaré aquest, mira què te dic. I ara si mos pega un pell gros, estem esperats que mos rompi. Però per lo que queda no vull canviar baix. Provarem amb aquest calamar mort aquí, veurem si qualcú hi diu alguna cosa. Quin s'obrir més aigua. No fa quasi fressa, veu un calamar mort i no hi veu massa. Aquest és gros, ara aquest és gros. Dani, aquest és gros. Jo crec que tinc l'amo. Mira, ara te presentaré en Florenci, que és un altre bon amic meu. Home, Francesc, què hi ha, tio? Hombre! Què, Francesc, què fas avui, tio? Mira, he venido de la regata ya. Ah, sí? Què, com ha anat? Bastant bé, Sí, segur? Sí. Bueno, Florenci, tu quines feines fas aquí? Bueno, aquí marineria i tema de manteniment. L'edifici és prou gran que sempre surten coses. I després a l'estiu, sobretot, quan venen els barcos de trànsit, per l'assistència i, bueno, donar-li el servei. Sí, sí. I aquest home, què? Aquest home és com si fos un ajudant nostre. També ve. Sempre està per aquí, També ve sempre. per aquí. No para, no para. En vez d'estar per allà en el carrer amb els seus amics, la seva cosa és vindre aquí en el nàutic a ajudar-nos. Sempre s'ofereix. Bueno, Florenci, encantat de conèixer-te. Tu fai molt any cap a la barca ton pare. Crec que ja deu tenir. Sí, a menjar un pot de teca. Vinga. Vinga, que això ja està mig cuit. Què dius? Ja trobarem el dinar fred, si no. M'hem enredat un poquet. Déu meu. I aquella nina, qui és? Una cosina. Quedaràs a dinar amb nosaltres? Sí. Ah, que bé, molt bé. Això té molt bona pinta i fa una oloreta. Sí. Això només és el sofrit. Sí, això és el sofrit. Jo puc provar, això? No sé quin gust fa, encara no ho he provat. No sap quin gust. Jo són d'aquests cuiners que no proves dinar fins que no din. Oh. Que fa bona gustet o no? Que bo. Què li has posat, David, en aquest sofrit? En aquest sofrit hi he posat un parell de cebes, un bocí de pebre, ais i tomàtiga. Sí, és un sofrit normal i corrent. Que també hi ha la sípia mesclada. Ah, aquí hi ha sípia. Hi ha la sípia mesclada des del principi, junt amb el sofrit. I també hi ha la melsa. Conjuntament. Ui, de la sípi. De la sípi. Oh, I això ho he fet de vés 3/4, a foc lento, tira i és el millor la melsa. Bueno, David, i això? I aquí dins hi ha gamba de balandra de Ciutadella. I també hi ha rap de balandra de Ciutadella. I aquest picadillo, aquesta picada, què és això? Això és una picada d'all jovert i un fetge de rap. Boníssim. Ai, tirant l'aigua. M'ha dit en Francesc que t'agrada molt cuinar, tu. Bueno, m'agrada, a vegades sí.
Sí. Dic, i ton pare, ara em fa passar pena que jo no li ajudi. Diu, què? Deixa-ho fer. A ell li encanta cuinar, m'ha dit. Sí, tinc que fer el dinar, sí. Per les circumstàncies me toca fer-lo cada dia. Quan t'has dit de les circumstàncies, era perquè vas prendre la teva dona, no? Sí, vaig tenir aquest episodi de la meva vida. En Francesc m'ha dit. I en Francesc, 7 tenia. 7 anys, van perdre la dona, i va ser un canvi de plans i vam haver d'afrontar així com venien les coses. Però, bueno, gràcies a Déu han sortit endavant. I com ho va agafar? Bueno, va tenir els disgusts, però... I va costar, Sí, però va ser fort. Vinga, tirarem el rap i les gambes. Vale, què trobes? I serà un bon concentrat, això? Au, idò, ara aturam el foc i hi posem la picada. Molt bé. Això serà mel. Una picada qualsevol. Au, això ja està llest, ho deixem reposar un poquet, tapat. Molt bé. I ja podem dinar. M'han ballat, no? Què papà teu? És que té un... Au, idò. Per cuinar. Ja podem començar a abocar, idò. Vinga, qui vol fer los honores? Hombre, primero las ladies, no? Quina pinta! Sí, ha sortit bona. Vaya, encara no l'he provada i ja ho veig. Gràcies. Gràcies, no te costarà per res. Vinga. El protagonista. Vinga. Au, bon profit, que ja és hora de dinar. Podem començar, no? Sí, senyor. Ha quedat bo. Molt bo. Leni, i què tal? T'agrada la mà també, tu? Bueno, no m'agrada tant com els meus cosins, però m'agrada. Francesc, no hem parlat d'una cosa. Tu, quan siguis gran, què has pensat de voler ser? Perquè de voler ser cosa de la mà, no? Jo, fi començant al club, feien de mariner, guanyar un parell de duros i fer un pot d'inversió, comprar-me un parell de barcos de golondrina i charter, i dur guiris entre Menorca i Mallorca. Mallorca tenia una flota i aquí també. Uro, no he sentit res. Papi, ho té ben clar que fi vostre. Sí. Abans si m'atreu de l'enfanga. Hi ha una cosa que sempre m'ha fet il·lusió. Quina? Ses mandamàs del club. Què dius? No. Vull ser qui dugui les riendes. No fotre. Ja és hora de que hi hagi un jove. Uep. Que he sentit res, l'hotel. Això... Dar-me a tomar aquest home. Veig que aquest fill teu té les coses ben clares, no? Sí, això veig, no sé anirem a parar. Però bueno, val més que sigui així, que no tingui dubtes. Anem a fer un brindis perquè s'acompleixin els somnis d'en Francesc. Au, idò, vinga. I de veritat que estic molt content d'haver-te conegut, Francesc. Ja m'heu vist, en Francesc. Gent de la mà, de bon de veure. Ai, quina emoció, quin nervis. El veig, està per allà. Quin bitxo. Toma ya. Que guapo, macho. Toma ya. Toma ya. Toma ya. Toma ya, toma ya, toma ya. Ai, m'ha entrat hasta mal de cap. Bueno, no fa 4 quilos, però quasi. 3, no? 3 quilos segur que sí. Has vist, dins que la mà morta? Això no pot anar millor, no vos penseu que cada dia és així, El que passa és que avui en Jordi m'ha duit sort. Això m'agrada escoltar. Què t'apareix? Veure? Veure, prova. Uah, sí, que guapo queden aquestes fotos. Que queden guapes aquestes fotos. És super. És un peix superdepredador. Que s'ho menja tot, sempre té fam. Ja ho vist aquell, deu tenir un pop. I encara tenia fam. Això és un tamany normal, un tamany de forn, de casa, però se deien que ara agafar qualcun de 15 i de 7 quilos. Ja és una cosa excepcional. Avui en tinc molta sort, no cada dia és així. Si fos cada dia així, per mi pescaria sempre així, no... Pescada més se compten les bones de pescades. És l'última moicana, tu. El tens localitzat, o no? Està aquí. I això avui és dia immillorable, fantàstic, increïble. En sos calamars que vam emplear, que només n'hem empleat 4 amb aquest. Du la quantitat de peixos que duim. Això, vamos, jo no ho havia fet mai.
Bueno, Joni, en quant a calamars, efectiu, 100%? T'imagines que feim doblete, un altre pic. Per finalitzar. Si faig un doblete, en arribant tard em vaig a comprar un cupon. O fer una bona loto, o un euro millor, o alguna cosa. Aquest, per mi ja no és. Jo el trauré... Després se t'ha escapat. No, era una cantereta i no s'ha clavat, però bueno, ja mos poden donar per satisfets, eh? I tant. Miren cap a casa, arribarem prest. Joni, vaig a fer recompte de la pescada. Vol veure tu o no? Sí. Un peixet. 2 peixets. Una càntera. Un altre dentolet. Un altre peixet. Un verdrol i un altre dentolet. Hem fet una pescadeta. És que he de venir més amb tu. I ara m'han dit que tens un projecte important, no? Que te'n vas en fora. Sí, tu tinc tinc un projecte amb el meu bon amic Raúl Blanco, de Vilafranca, i mos han juntat amb la idea de donar la volta al món. Donar la volta al món? Sí. Què te pareix? Que m'apareix que m'ho anava molt en fora. Espera, que encara hi ha una sorpresa un poc més grossa. Volem donar la volta al món amb un cotxe. Amb un cotxe? Però no qualsevol cotxe. Ai, Déu. Amb un clàssic. Un cotxe clàssic. 4 lates, 4 llaunes. T'anava a dir si és amb un 600. Bueno, se mos queda petit. No hi ha molta diferència, d'un 600 amb 4 llaunes. Se mos queda petit. Jo t'esperaré per aquí, me cago en Déu. T'has passat bé? T'ho resumiré en que no tinc paraules. No tinc paraules. En lo d'avui, en el que he pescat i el bé que m'ha passat amb tu, Pedro, moltes gràcies per tot. M'has d'enviar aquestes fotos tan xules. Aquestes són teves. I els tries i els dono el meu e-mail. Això està fet. I ja ho he vist, ni jo m'ho crec, ha sortit perfecte. Jo aquí he firmat per un peix i miren que fa 5 o 6. Ha anat perfecte, el pescar no ho sap mai. Fins la pròxima.